Intervencions o ponències d'aquesta sessió vuitena, d'aquesta tarda d'avui, 5 de desembre, amb la intervenció de Joan Maíques Climent, de la Universitat Jaume I de Castelló, amb el títol Prostitutes, penedides i retretes, dos punts, la relació de la mala vida de les pobretes dones, autor de Més Ai, de 1612. Tenim la paraula. Molt bé, moltes gràcies. I també moltes gràcies a l'organització, a Francesc Massí, i també als que esteu així escoltant-me. Bé, vaig a parlar d'un plec poètic de principis del segle XVII, que és un plec curt, no? I que es troba a la British Library, en una col·lecció de 35 plecs, en un volum imprès, en un volum factici, que inclou plecs en castellà i en català, impresos entre 1572 i 1613 i impresos a Barcelona. Aquesta col·lecció de plecs va ser descrita per Edward Wilson en un article que va publicar el 1959, que es deia una ensalada de romances impresa a Barcelona, impresa a Barcelona, perdó, perquè l'article està escrit en català, i publicat en estudis romàntics. Ací en el projector teniu una imatge dels dos plecs que daten de 1612. Per una banda està el plec que us comentaré i del qual parlaré, que bàsicament és una incitació a abandonar la prostitució, posada en boca d'una dona que també és una de les pobretes dones, no? I que en aquest cas dona exemple, no? I l'altre plec no té, diguem-ne, que no forma part de l'horitzó o dels temes de què parlaré així, però volia destacar que és un imprès del mateix any, imprès a Barcelona, i que tracta sobre la presa d'unes galeres dels, diguem-ne, que formaria part de la pirateria i de les rivalitats a la costa, no? o al mar entre galeres, diguem-ne, de cristians i de morts, no? que són temes que també formen part del que són doncs, dels aspectes o dels temes que són freqüents en aquesta mena de literatura. No? Tal com diu la rúbrica inicial del plec, és un poema escrit al to de Més Ai, no? I ens hem de preguntar aquesta cançó Més Ai, quina cançó és. De moment el que podem veure és que, bé, a grans trets el poema té 20 estrofes, la primera té 5 versos, és com una estrofa en cap, que és més curta, però que després no... Diguem-ne que el refrany, l'única partícula que es repeteix és el Més Ai, que no és un vers de tornada, no? Sinó que simplement és una partícula que es va repetint en cada estrofa. I després de la primera estrofa, que és més curta, hi ha 10 estrofes de 9 versos, entre les quals ha inclòs aquest Més Ai, no? Es podria comptar que les estrofes, la major part de les estrofes, tenen 9 versos, o si voleu 8 versos. I en tot cas l'estructura mètrica és de versos pentasíl·labs organitzats en quartetes arromançades. Bé, de més a més, sovint diguem-ne que cada quarteta té una rima sonant diferent. Tampoc no sempre repeteixen les mateixes rimes en totes les estrofes, no? En altres poemes, de vegades el que passa és que quan hi ha una estrofa de 8 versos i hi ha 4 rimes, les dues primeres rimes són diferents i sempre la rima tercera i la quarta coincideixen totes les estrofes. En aquest cas no. En aquest cas no hi ha una regularitat. Podem trobar rimes diferents en cada una de les estrofes. En tot cas,
aquest to de més all, dient que és un contrafàctum, és una contrafactura i per tant vol dir que hi havia un model musical i mètric previ que va ser utilitzat per l'autor que va composar aquests versos. I bé, he buscat a veure en altres articles, en altres obres publicades, a veure si hi havia alguna altra composició molt semblant i de moment n'he trobat dues. Hi ha un altre plec que fou publicat per per Andreu Balaguer i Merino, fou publicat per Andreu Balaguer i Merino en un treball que es diu Lo Carnestoltes a Barcelona en el segle XVII. I en este plec, que la veritat és que no he aconseguit descobrir en quina biblioteca es troba, si és que es troba en alguna biblioteca d'accés públic, en tot cas Andreu Balaguer i Merino va publicar el text d'este plec, que és un Nou Testament i Última Voluntat de Carnestoltes, no? És un d'aquests textos carnavalers en què Carnestoltes, la personificació de Carnestoltes, publica les seues últimes voluntats i evidentment el to sempre és burlesc i carnavalesc. Bé, doncs en este cas tenim també una estrofa, una estructura mètrica molt similar, els versos són pentasíl·labs. També trobem el més all i hi ha una diferència, diguem-ne, que és molt, des del punt de vista mètric, és poc rellevant i és que l'últim vers es repeteix dos vegades en aquesta, diguem-ne, en aquest altre contrafactor musical al to de més any. Aquest plec poètic es va publicar el 1625. Recordem que el plec sobre les pobretes dones és de 1612. Este plec és un poc posterior. Si continuem amb els altres casos que he trobat, doncs hi ha un altre poema publicat per Pep Vila. És un plec del segle XVII de la Biblioteca Lambert Mata i que curiosament diu que, en este cas diu que cobles ara novament fetes al divino, a l'ànima devota, al tot d'en Combarelles, compostes per Joan Torres, i continua, 1676. La curiositat és que este poema ens diu que l'autor és Joan Torres i és exactament el mateix autor que hi havia en l'altre plec. Això vol dir que hi havia un autor que es deia Joan Torres? Doncs la veritat és que no ho sé i no me'n refia, perquè he trobat atribucions tan que no tenen ni cap ni peus, no? De vegades hi ha plecs o hi ha obres que sabem de qui són, no? I hi ha de vegades unes atribucions que són tan inversemblants que com a mínim podem dir que aquests dos plecs segueixen una estructura mètrica molt similar, són atribuïts al mateix Joan Torres, que en tot cas és un autor ignot que no podem, no sé qui és. Podria ser un autor, i de fet les semblances des del punt de vista mètric i també des del punt de vista del to, perquè són, no, és el poema este publicat el 1676, diu, pues ve la Quaresma, més all, ves-te a confessar, no? A les ànimes devotes ens diu que ens anem a confessar i a les prostitutes que deixen aquest ofici tan ignominiós, no? Diguem-ne que el to moral és evident en totes aquestes composicions, a diferència del de Carnestoltes, no? Que segueix un to i té una finalitat molt diferent. Bé, hi ha més poemes que on com a mínim es repeteix a manera de refrany la partícula més all. En un article d'Albert Rosic dedicat a l'obra literària primerenca de Jacint Verdaguer, doncs ja dona unes quantes pistes, no? sobre la poesia en general de Verdaguer, i una de les composicions de Verdaguer també repeteixen de manera reiterada aquest més all, tot i que la mètrica és diferent. I Albert Rosic també esmenta Francesc Fontanella i Manuel Milà i Fontanals. Per tant, per una banda podem destacar que en el segle XVII aquest contrafàctum, aquesta cançó, tenia una identitat que jo crec que era prou clara
perquè la mètrica ens diu que hi ha un patró que segueixen, que segueixen en diverses composicions i que en tot cas el seu record o com a mínim hi havia un cert coneixement de l'existència d'aquest refrany que podia trobar-se en una cançó o en diverses cançons. Llàstima que no tinguem notació musical. Aleshores seria perfecte, no? per veure com es materialitza aquesta cançó i com... Perquè ja sabeu que quan tenim cançons o poemes al to de, eren cançons també eren poemes per ser cantats. I que en els plecs poètics antics, en bona mesura, eren per ser cantats. De fet, hi ha alguns plecs poètics antics que ens han arribat a través de la tradició oral contemporània. I per tant no és tan estrany. I tampoc es pot descartar que algun dia, remenant entre llibres o cançoners de l'obra del cançoner popular de Catalunya o d'altres col·leccions que encara no les coneixem prou bé i no s'han publicat, que es troben poemes o cançons que es puguen relacionar amb el nostre patrimoni de l'edat moderna. Bé, de moment encara estic en els preliminars, en el sentit que estic explicant un poc l'estructura mètrica. També voldria enfatitzar o destacar que el pentasíl·laba romançat es troba en altres textos que són del segle XVI, fins i tot anteriors, de principis del segle XVII, però que tampoc el pentasíl·lab no és una forma molt freqüent. És a dir, es poden trobar desenes de poemes, però jo crec que no molt més. I en aquest aspecte crec que això facilita relativament la comparació o la recerca d'altres poemes que segueixen el mateix to, perquè l'esquema mètric no és freqüent. No, si fos un, per exemple, si fos un poema escrit en heptasíl·labs, ho tindríem més difícil, no? per a remenar entre tot el corpus de cançons i de poemes de l'època o posteriors. Bé, aquest plec poètic, que és la relació de la mala vida de les pobretes dones, es pot relacionar amb la unió constituïda el 1606 en diversos municipis catalans a instàncies del virrei? Bé, això és una pregunta que ens hem de fer. La unió era com... Eren com unes forces d'ordre, d'un seguit de persones, o de miquelets, no sé com dir-ho, que a instàncies del virrei de Catalunya, però sota l'organització dels municipis catalans, s'encarregaven de perseguir els bandolers, sobretot els bandolers, però no només els bandolers. I la pregunta és, aquest poema es pot relacionar amb la literatura de bandolers o amb la literatura que va generar la Unió des del punt de vista institucional? Perquè no hem d'oblidar que la Unió... Quan dic la Unió, imagineu-vos uns Mossos d'Esquadra, una Guàrdia Civil o un grup de gent que es dedicava a posar ordre, de vegades d'una manera prou dràstica. Quan es creen les unions, que eren grups de gent, hi va haver tot una propaganda institucional que explicava les bondats que tenia la Unió i que els bandolers i que tota la mala gent que s'anés preparant perquè tenia els dies comptats. No? Aquest era el discurs en general. I ara la pregunta és aquesta, aquest pel poètic es pot relacionar? Doncs sí. I ara intentaré explicar quina relació té amb la Unió. Hi ha un altre plec poètic de la British Library, de la mateixa col·lecció factícia, que es titula, bueno, Relación Verdadera, de la Santa Unión firmada en Barcelona contra toda suerte de gente de mala vida. I és un plec que en castellà del 1606,
que és just quan es creen les unions, la Unió de Barcelona i les altres unions, de Vilafranca del Penedès, de Tarragona... I en este poema, escrit per Pastor Freixano, que diu que finge l'autor la unió en una dama que va exhortant a los hombres y mujeres. La unió és la qui recita el poema, és la veu del poema, i va advertint a un seguit de tipus socials marginals. I entre aquests tipus socials marginals, doncs, si teniu allí una de les pàgines, i en esta pàgina parla la unió, bien sé que tengo enemigos que me quieren mucho mal, i explica tots els enemics que té. I quins són els enemics que té la unió? Doncs, en les altres pàgines trobareu bandolers, trobareu rufians o bergants, trobareu lladres, però en la pàgina que us he posat ací tenim la cantonera, i una cantonera és una prostituta. Però és una prostituta que està pels carrers, no és una prostituta de bordell, sinó aquestes que diguem-ne que concertaven una cita al carrer, no? I que estaven molt perseguides perquè diguem-ne que aquestes no eren les legals, no? I bé, està la cantonera muy lozana que vives con poco afán de que andaràs galana. ¿Cómo saldràs muy ufana la mañana de San Juan? Bé, així el que fa és inserir trossos de versos de romansos castellans. I aleshores, per això apareix la mañana de San Juan, de vegades no fa sentit, però fins... S'ha de recordar que és una glosa de romansos. Però hi ha la cantonera, hi ha l'alcabota, i després està los cercenadores, que són els qui disminuïen la moneda. Els falsificadors de moneda que es dedicaven a tallar les vores de la moneda per disminuir el pes i així tenir amb menys metall més moneda, no? Que això era un dels grans problemes que hi havia en el segle... en tota l'edat moderna, però en el segle XVII és un element recurrent que trobem en moltes fonts. En el viatge de Pere Porter, per exemple, en els dietaris, en... Bé, vull dir, és que Això ho hauré de mirar més a fons, perquè crec que també és important per contextualitzar aquest ple, perquè també està relacionat amb el tema de la falsificació de la moneda. En tot cas, en un ple del 1606 tenim la Unió que pren la bandera per a reprimir els bandolers, però no només els bandolers, sinó també les prostitutes, les alcabotes, els falsificadors de moneda i totes les persones que, diguem-ne, que estan en la marginalitat social, fins i tot els bergants que no feien res pel carrer, no? Vull dir, en aquella època és el que si estaves pel carrer i no tenies feina podies acabar en galeres. Per tant, la Unió té aquesta funció d'ordre social, d'ordre i repressió social. Bé, he agafat un gràfic d'Alejandro Llinares, que és sobre els plecs poètics de bandolers del segle XVII a Catalunya. I ell destaca dos pics, que és el 1606, que he destacat jo, que és perquè quan en aquest moment és quan comencen a constituir-se les unions, i després el 1616, que és quan comença la propaganda del duc de Burger, del virrei, que són dos pics molt, molt grans. El que jo voldria també destacar és que pot ser entre el 1606 i el 1616 no hi ha un pic tan alt, però si comencem a incloure plecs sobre prostitutes o plecs que tracten sobre altres qüestions socials, pot ser tenim un pic un poc més alt. I en realitat totes aquestes qüestions, tot i que no eren bandolerisme, formaven part de la mateixa política social i de la mateixa... eren les mateixes forces d'ordre, i era el virrei, amb el suport dels municipis, els qui incitaven i promovien tota aquesta literatura de plecs sols i popular, literatura popular. Quan porta? Portes 18 minuts, també. Va, tu m'has tornat al mateix moment.
Perfecte. Bé, això ja ho he comentat així a la cita de Llinares, però crec que ja ho he comentat després. És interessant perquè Llinares explica que al principi la Unió té molt de protagonisme, però després ja són casos concrets de bandolers, no? En què es van succeint al llarg de tot el segle XVII. Però al principi del segle domina molt, és molt rellevant el tema dels plecs de la Unió. Bé, a més, us he dit que entre el 1606 i el 1616 es podrien destacar altres plecs que també van en la línia social que heu recomanat. Doncs hi ha tres plecs publicats el 1611, són de la Biblioteca de Catalunya i que Escobedo publica en facsímil. Hi ha un sobre cobles de moltes coses diferents, però després hi ha dos plecs més que tracten sobre la falsificació i el frau de la moneda, que són les cobles noves a la rima del trabuquet, el trabuquet són les balances, i després les redondies del concorrent, que també tracten sobre la falsificació de moneda. I això s'ha de relacionar també amb el plec sobre les prostitutes, amb el plec de les pobretes dones, i ara ho veurem. Bé, del plec 12, així teniu cobles noves a la rima del trabuquet. Este fragment explica la moneda que fan nova no la podeu contrafer perquè ha tret molt bona prova del molinet l'enginyer, ni podeu traure pedaços del diner vell que ja ha fet, perquè fan redrar els braços la remor del trabuquet. Així hi ha dos elements que són importants per entendre la moneda. Per una banda, el molinet, que era una tècnica nova que es va implantar el 1610 i que per tant estem el 1611 i és la novetat, i aleshores el que fan els plecs d'aquests és dir falsificadors, amb aquesta novetat ja no podreu falsificar, ja se us ha acabat la paradeta. La veritat és que sí que van aconseguir falsificar, perquè quan fas una tècnica nova, doncs els falsificadors troben també tècniques noves, no? Però en aquell moment, diguem-ne que estaven l'any després i la propaganda era aquesta. Hi ha, per una banda, hi ha el molinet i per altra el trabuquet, que són les balances. Les balances eren per pesar la moneda que no feia el pes bo, o perquè s'havia retallat o perquè l'aliatge no era l'autèntic, no? I bé, això són elements que es trobem en altres plecs. En l'altre plec de la Biblioteca de Catalunya, doncs es parla també del molinet i que quan la moneda estiga ben vista, de seguida es veurà que és curta, que és una moneda curta i que, per tant, està retallada o llimada. No. Així teniu el plec que us he comentat sobre la Santa Unió de 1606, que també parla dels retalladors de monedes. Els diu que deixen la mala vida i que deixen de retallar moneda, però fixeu-vos que el 1606 no es parla del molinet, perquè aquesta tècnica encara no s'havia utilitzat. En canvi, en la relació de la mala vida de les pobretes dones al Tove Mesall, es parla de la balanceta i dels ous del molinet, de les monedes del molinet, que són les bones, les que s'han de... Bé, el poema parla de moltes qüestions monetàries i crematístiques que jo no les he exemplificat, però que després les he de treballar. Per exemple, parla que arriba un moment que tothom ha d'anar a canviar les monedes dolentes per monedes bones, que es veu que són això coses que van passar i que en algun dietari ho explica, no? Que el canvi de moneda falsa per sanejar el sistema financer. Si llegim també el poema, veurem que les pobres dones, ara que tot s'ha posat en ordre, ho tenen molt malament. Antes no abatessin peces i testons són un tipus de moneda, anaven les pobres per los bodegons, és pels llocs de mala fama. Sense més raons podien gastar, més la balanceta les nefasta, és a dir, amb la balança tot queda... No es pot comprar carn que es ven per diners, sent de les pobretes amb moneda a pes. Bé valdria més sous de molinet, és galant moneda, més all, que no va a pes, perquè el molinet era una tècnica diferent.
Bé, vaig a algunes qüestions sobre aquest poema. El discurs moral és d'una gran duresa repressiva, com ho podria ser amb els bandolers o amb els altres tipus socials. És un poema on no hi ha elements eròtics, és a dir, es tracta de la prostitució, però sempre és amb un to moral, i no hi ha ni elements eròtics, i també hi ha els eufemismes lingüístics per a referir-se a la prostitució. Es parla de pobretes dones, de vendre la carn, de a moltes casades donen mals menjars, i sempre es tracta d'aquesta manera, perquè també, de fet, és aquesta manera tal com es tractava també en els processos de l'època. Si mirem els processos de l'època, quan es parlava de prostitució o d'adulteri, es feia també mantenint un cert decòrum, i és el que trobem també en el poema. I després, que es posa molt d'èmfasi en les qüestions de diners, la prostitució i el frau monetari. No sé ara quan es porta. Ara portes 24. 24. Bé, vaig a llegir. Per una banda, se'ns parla de la moneda i de les penalitats que passaran les pobretes dones quan ja no tinguen accés als diners, no? Perquè la crisi monetària els farà que no tinguin diners i que la moneda falsa no se'ls accepte. Però també al final del poema ja abandona la qüestió de les monedes i ja adopta un tema, una perspectiva més estrictament moral i quasi diria més clerical, no? Ens parla de Satanàs, que són procuradores del gran Satanàs, i altres qüestions que estan més lligades a la moral. Per exemple, que algunes pobretes, si bé les mirau totes consumides... Ah, i després es parla també dels tòpics misògins, que es maquillen, però que per dins... els tòpics que formaven part de la literatura de l'època i de la mentalitat de l'època, i de la misogínia de l'època. Que algunes pobretes, si bé les mirau totes consumides i plenes de mal, no hi basten pastilles ni benjuí tampoc, perquè són podrides més all dintre de son cos. Si bé les mirau com ixen del llit, que fan una cara com a sacs farcits, i al gran delit prenen lo mirall pintant-se la cara més all per vendre la carn. Bé, i continua d'aquesta manera. No us he dit que és un poema popular d'escàs valor literari, i jo crec que en aquest aspecte també es diferencia de la tradició dels plecs poètics del segle XVI, que eren escrits sovint per autors famosos i cultes, no? Com podria ser Timoneda o Onofre Almudéver, Ausias Izquierdo, és a dir, eren escriptors cultes. En canvi, quan arribem al final del segle XVI i al llarg del segle XVII, es diversifica molt més, diguem-ne, el mercat del plec poètic, i aleshores accedeixen també poetes que probablement estan menys lligats a la tradició culta. Això també passa en castellà. Per exemple, en castellà les relacions de suceso sobre fets absolutament rocambolescos és quan pren, o d'assassinats, per exemple, pren força a partir de la segona meitat del segle XVI. I també es produeix també aquesta ampliació de l'espectre d'autors, que n'hi ha de cultes, però també n'hi ha que no ho són tal. Jo crec que aquest autor no és un autor culte com Timoneda. En tot cas, intentaré deixar-ho ja. Hi ha una altra qüestió que és interessant, i és analitzar si en aquest poema es pot relacionar amb les cases de les egipcíaques, o les cases de repenedides, que eren cases com reformatoris. Les cases egipcíaques en alguns moments eren per a dones adúlteres, en d'altres casos també van acollir prostitutes. Però també hi havia les cases de repenedides que eren per a prostitutes. Hi ha un llibre que des del punt de vista històric això ho explica molt bé, que és el Banyuts Catalans, Adulteri, la casa de les egipcíaques a la Barcelona moderna. I tot i que sí tinc diverses coses, de la casa de les egipcíaques només voldria comentar-vos també, perquè crec que és més lleuger, que d'on ve el nom egipcíaques? Ve del nom d'una santa,
que és Santa Maria Egipciaca, que era una prostituta que es va reformar i que es va penedir i que aleshores va ser una model de penitent. I que, en certa manera, este poema de la mala vida de les pobretes dones, posat en boca d'una dona penedida, en certa manera es agafa la perspectiva, salvades les distàncies, perquè Santa Maria Egipciaca que és una santa, tot i que la seva vida també té molts excessos, si explicarem la seva vida, crec que va anar en un altre congrés recent, doncs ens ho va explicar Joan Perujo, doncs que era una dona que va anar en un vaixell i va atemptar a tota la tripulació del vaixell. Doncs aquesta era Santa Maria Egipciaca. I la perspectiva que pren aquest poema podríem dir que és la de Santa Maria Egipciaca. Com a curiositat, en un dels articles que he consultat, diu que en la Casa de les Repenedides de Barcelona, el 1612, havien recollit més de 20 dones en agost d'aquest any, no? Que és just l'any en què es publica el poema. Però no tinc més informació sobre aquest any. En tot cas, hauria d'anar al registre de deliberacions del municipi de Barcelona, del Consell de Cent, per veure si hi ha més informació. Bé, les conclusions és que doncs, tenim un plec poètic que en aparença tracta sobre la prostitució, i de fet és així, però que s'ha de relacionar amb la Unió de Barcelona, o del 1606. El poeta Joan Torres és un autor ignot, però es conserven contrafactes musicals amb el mateix refrany i esquema mètric. És un poema de tradició popular, que jo no hi veig relacions, per exemple, amb la tradició un poc més culta, que com la de Pere Jacint Morlà, que es pot relacionar, per exemple, amb el barroc castellà, amb Quevedo, amb... En canvi, sí, jo crec que la tradició jo no he aconseguit veure-hi lligats. La qual cosa no vol dir que no en tinga. I després, que és un plec que parla sobre el frau monetari, i també es parla de qüestions de l'època, com per exemple la implantació del molinet com a tècnica d'encunyar moneda, i es pot relacionar amb altres plecs. I això és tot. Moltes gràcies.